25 anys després de l'estrena de Vis a Vis, els Zones Àlata tornen a escalfar motors. Aquest cop, la companyia tarragonina puja als escenaris amb El Bosc Sagrat, una farsa contemporània que se'n riu de les contradiccions en què la nostra societat està immersa, agafant com a leitmotiv la febre consumista que ens envolta. Trobaran un espectacle que té un segell molt particular i molt específic i que jo sempre defineixo com espectacles molt viscerals, molt des dels sentits, i on els protagonistes evidentment sempre són els actors fins a les últimes conseqüències, i on la presència física i la presència visual i estètica de l'espectacle configura la proposta concreta del Zones Àlata. El Teatre Metropol serà l'escenari d'aquesta representació que es nodreix del treball corporal i la música en viu per atrapar els espectadors des del primer moment. Això sí, amb un llenguatge i una poètica especial i gens habitual als escenaris del país. Bé, nosaltres fem un tipus d'espectacle que jo sempre he dit que és hàbil i és possible ser vist per qualsevol tipus de persona. El que passa que moltes vegades se creen estereotips o se creen idees equivocades de lo que és un espectacle. I al voltant de tot això hi ha un fet important, que és el fet d'entendre certs còdics en els quals moltes vegades les persones no tenen accés, i això a vegades dificulta també el fet de poder accedir a certs circuits que tenen com a filosofia el centrar-se en un tipus d'espectacle molt convencional o molt clàssic, per entendre'ns. Això, evidentment, en els col·lectius de la filosofia nostra dificulta el fet de poder distribuir amb una certa normalitat. Però bé, això són problemes col·laterals, que dic jo, i això mai ens ha provocat cap mena de desil·lusió ni cap mena d'anada enrere en el sentit de llançar la tovallola. Al contrari, jo insisteixo, penso que hi ha un espai i n'hi ha un públic per a aquest tipus d'espectacle, i reivindico moltes vegades el fet d'accedir als circuits convencionals. El col·lectiu Zones Àlata neix als anys 80 amb una voluntat clara, la creació escènica, però sempre amb la intenció de poder reivindicar la cultura i l'art com a eines de fraternitat i reflexió al voltant de les injustícies i les desigualtats. 25 anys de Zones Àlata han significat un treball continuat en l'àmbit de la creació de les arts escèniques, que ha provocat un espai de diàleg entre creadors de diferents àmbits, i que això ha determinat també una forma molt personal de plantejar la creació en l'àmbit escènic. En aquest quart de segle de vida, els Zones Àlata han desenvolupat una forma personal de treballar, articulada a partir de processos creatius, on la improvisació i el treball coral esdevé la fórmula magistral emprada per donar vida als seus projectes. Ara els Zones Àlata celebren les seves noces de plata amb el públic tarragoní, aquest divendres i dissabte a 2:15 del vespre. El banquet serà al Metropol i el menú teatre d'acció de primer, amb un acompanyament de música en viu i l'intenció d'arrencar unes rialles de postre.